Diu xiscles, xop xiscles. Diu xàfec de xacres, xarxa de xacres, xafarranxo de xatracs. Diu xató o xarrampió. Diu xeixa o xamaneia. Diu xerramega, xiulada i xeringues. Xaramell xutant xusma o xinxetes. Diu amb un xerrac i uns xerets, xinxes al ximple, amb xifres i xicòria. Diu xucles al xup-xup o al xim-xim, al xurro, la xufa, m'encanta. Diu el xamfrà, xino-xano, et xampanyitza. Això ho he fet expressament perquè estic a Sant Sadurní d'Anoia. Espereu que encara queda una altra, perquè m'he tret com un parell de referències així vitivinícoles. Es diu vitivinícoles, no? Doncs m'he tret un parell de referències vitivinícoles. I diu això, diu, el xino-xano et xampanyitza. Diu, ets un xaman de xalocs, un xafarder de xarelos. Diu, xarrupa, xaruc, xarrupa, xaruc, ni xapa, ni xàtiva, ni xarreta. Això, avís per navegants, una xarreta és una mena de conversa de passatemps. Saps com? Això ho dic per qui no sigui amic de punt del Fabra, saps? Pues, ni xàtiva ni xarreta. Diu, això m'encanta perquè al final l'he fet romàntic. Diu, et xalo, xarcutera. Et xalo, xata. Et xalo, xocolata. Et xalo, xocolata.